Hola, soc l'Anna Infante de l'Institut Josep Brugolat i avui us vinc a explicar del tema del mòbil el tema de web amb descomptes. Primer, sobre Safari, Google o el que tingueu i busqueu Groupon, que és una de les pàgines on hi ha descomptes. I com podeu veure, quan es carrega la pàgina, quan anem baixant una mica, hi ha diferents coses que podem veure on hi ha descomptes. Per exemple, n'hi ha en un spa, en un matalàs i en un altre matalàs, i en un parc aquàtic i diferents taules. Hi ha diferents coses on buscar diferents descomptes per al que vulguem, i si ara pitgem casa i jardí, doncs podem trobar, per exemple, un netejador de vidres, un joc de maletes, una taula per fora, un sofà, unes bosses petites o un lloc on deixar les sabates o un altre matalàs. I com podeu veure, tots tenen un descompte. I se poden ficar diferents ordres i filtres, per exemple, si vols només per cuina i diferents límits de preus i de valoracions. I si ara anem a una altra pàgina i busquem LEDs bonus, doncs pitgem en el que surti l'icona vermell i ja el podreu diferenciar. Doncs, una vegada es carrega, podeu veure, per exemple, un passeig de globus aerostàtic. També podeu veure un joc de Monopoly, un termòmetre d'aquests que es fan servir ara per al Covid, llençols, una estanteria, un prestatge, uns quadres per posar a la paret de l'habitació, i tots també tenen un descompte. I si anem a les 3 barres de dalt, doncs, per exemple, podem anar a tendes, i de tendes anem a Amazon, si voleu. I com sabeu, Amazon és una web on hi ha diferents coses de tot arreu. I aquí podeu triar, per exemple, salut, moda i bellesa. I sortiran coses relacionades amb aquestes 3 coses d'Amazon, on pot tenir tot un 70% de descompte. Per exemple, un raspall de dents, una depiladora làser. També pot haver-hi unes sabatilles o algunes coses per fer exercici i jaquetes també. Hi ha moltes diferents coses que sempre ens poden servir d'algú. I espero que us hagi agradat aquest vídeo explicatiu sobre les webs de descomptes i no us gasteu molts de diners en això, Adeu, fins a la pròxima.